La senyora Leonor era la carnissera del poble. Tenia una carnisseria petita, petita com una caixa de mistos, tota forrada de rajoles blaves, que estava a 3 cantonades de casa meva. Als nens ens agradava molt anar a fer recados a la casa de la senyora Leonor, perquè sempre ens feia riure, era una velleta amable, amb un somriure on no hi tenia ni una sola dent, i sempre ens feia riure amb la seva forma de caminar, amb els peus sempre molt oberts, i perquè, a més, sempre ens tornava el canvi amb sugos. Per exemple, si anàvem a comprar, per exemple, una pota de pollastre, i ens costava 37 pessetes i en portàvem 40, ens tornava 3 sugos. A mi m'agradava molt que em tornés el canvi amb sugos, però a la meva mare no li feia gens de gràcia. Un dia em va arribar a donar 100 sugos perquè anés a comprar a casa de la Leonor, però aquesta és una altra història. La qüestió és que la senyora Leonor tenia una estranya malaltia neurològica que la feia mantenir paralitzada durant uns segons en algun moment del dia. Acostumava a passar-li sempre sobre les 6 de la tarda. Així, amb la carnisseria plena de gent, punyal en mà, i la senyora Leonor es quedava quieta, cristal·litzada. I el poble, per solidaritat, es paralitzava amb ella. Els nens, a la plaça, deixaven de jugar a pilota, quiets, com si juguéssim a 1, 2, 3, pica-paret. Els homes, al camp, amb la falsa a la mà, es quedaven completament quiets. Els abuelos al bar detenien la partida de cartes. Les dones, a la plaça, deixaven la senalla a terra i paraven de xafardejar. I no em feu dir com ni per què, tots notàvem com al cap d'una estona, d'un cop de punyal, l'espinada de tocino, la cuixa de pollastre o l'os de vedella que estés tallant es partia en dos. Llavors el poble tornava a funcionar de nou. La senyora Leonor es va anar fent gran, més gran encara, fins que un dia els seus fills la van jubilar i se la van emportar a la ciutat on ells vivien. Van tancar la carnisseria i nosaltres no vam veure mai més a la senyora Leonor. Però a algú se li va acudir la genial idea de portar la banqueta de fusta que la Leonor feia servir per partir la carn a l'escola, i a partir d'aquell mateix Nadal la van fer servir de cagatió. Així és que aquella banqueta de fusta, reconvertida en cagatió, va deixar de rebre els cops de punyal de la Leonor per rebre els cops de bastó dels nens i repartir il·lusions en forma de monedes de xocolata, cigarros de xocolata, anissos, bidols, torrons. Així va ser com la senyora Leonor va continuar vivint entre nosaltres, gràcies a aquella banqueta de fusta reconvertida en cagatió, amb el seu somriure desdentat i el seu detenir el temps, sempre a mitja tarda.